Bona tarda, benvinguts i benvingudes en nom del Col·legi d'Economistes de Catalunya i especialment en nom de la Comissió d'Emprenedoria i Creació d'Empreses d'aquest col·legi. Per nosaltres és una gran satisfacció avui poder-vos tenir aquí, sobretot perquè ens demostra que hi ha molta gent interessada en la problemàtica de la transferència del coneixement i la transferència de la tecnologia des del lloc on es cou fins a la societat. No? Crec que tenim la sort de tenir uns ponents de primera categoria que ens podran aportar molta opinió i, a més, amb la participació de tots vosaltres, podem treure conclusions molt interessants. Sempre hem tingut la visió tradicional de que nosaltres de recerca en fèiem poca, no? I semblava que postergàvem la recerca com quelcom que podien fer països molt més desenvolupats que nosaltres i ens conformàvem a tenir el que teníem. Avui dia podem dir doncs, que això ha canviat molt. Avui dia, si mirem el panorama, ens donem compte que tenim centres de recerca molt potents, tenim universitats que estan treballant molt, hi ha molts grups de recerca independents que estan fent molts avenços, però tenim un hàndicap. Tenim un hàndicap que s'ha de solventar. I és com fem per fer arribar tota aquesta producció científica, tota aquesta producció tecnològica, des del lloc on es fa fins a la societat, fins a les empreses. Com podem fer per treure rendiment a tota aquesta producció tecnològica i científica que s'està desenvolupant? I aquest és el tema que ens preocupa, i ens preocupa molt, no? I creiem que si estem dient que hem de canviar de model model econòmic, que hem de virar el país cap a un model d'economia del coneixement i d'economia tecnològica, el primer que hem de fer és saber per on hem de canalitzar tota aquesta transferència, com hem de rendibilitzar tota aquesta producció científica i quin retorn té que tenir per la societat per poder d'endavant. Bé, això és una miqueta el que avui suposo que parlarem aquí. Jo ja res més, només donar-vos la benvinguda i les gràcies una vegada més. I passo la paraula a la Begoña Perdiguero, que és la responsable d'Emprenedoria Tecnològica d'Acció i, a més, és membre de la Comissió d'Emprenedoria d'aquest col·legi. Moltes gràcies a tots per haver vingut. Moltíssimes gràcies, Pere. I bona tarda a tots. La veritat és que també per mi, coincideixo, Pere, és un encert que el Col·legi d'Economistes hagi posat el focus en poder parlar doncs, del que és i el que suposa la transferència de tecnologia, perquè sembla una obvietat, però ja ho has dit tu, no? El que crea el futur, el que modela la societat, és la ciència, la tecnologia i el com aquesta arriba i ens impacta, no? A tots plegats com a la societat. Amb la qual cosa, primer encert. I el segon, doncs també coincidim, Pere, el segon encert és els convidats que tenim. Faig una breu presentació de tots tres, també encantadíssima de que puguin doncs, passar la tarda amb nosaltres. Començo pel Pere. El Pere Condom és probablement una de les persones què més en sap d'aquest procés de transferència de tecnologia aquí a Catalunya, i no només a Catalunya, sinó també d'arreu del món, qui ha dedicat doncs, la seva, de moment, fins ara, força extensa i notable trajectòria professional en aquest àmbit, des de diferents llocs amb responsabilitat per millorar aquest engranatge de la transferència tecnològica, des del, molt ràpidament, però des de el Parc de Transferència i Recerca de la Universitat de Girona, el Parc de la UPC, amb responsabilitat també amb la iniciativa del Catalunya Emprèn, de la Generalitat de Catalunya, és a dir, part activa de transformar tot aquest engranatge. Seguim amb la Mariona Serra Pagès, perquè ella és una de les cofundadores i CEO d'una de les spin-offs biotecnològiques catalanes que ara mateix està doncs d'actualitat, que ella mateixa ens ho explicarà més tard, però de GoodGut. És una spin-off de la Universitat de Girona i, a veure si ho dic bé, de l'Institut d'Investigació Biomèdica del doctor Josep Trueta, també de Girona. Val? Llavors, Mariona, ens explicaràs també aquest
últim pas que heu donat amb gran rellevància i impacte, no? Doncs per tot aquest àmbit de la biotecnologia a Catalunya. I el tercer convidat és el Daniel Oliver. Ell és cofundador i CEO de Capital Cell i seria el perfil que ens falta per entendre, no, el funcionament de tot aquest engranatge de precisió, i és la part del finançament. També ens explicarà, doncs, de primera mà, doncs, l'impacte d'aquests projectes i des del punt de vista de com ajudar-los a engegar i a créixer. Si us sembla, fem una primera part aprofitant, doncs, la presència, no, del Pere Condom aquí, perquè ens pugui, doncs, compartir aquesta visió de la realitat, del que suposa la transferència de coneixement, de tecnologia, aprofitant, doncs, això, el que deia, la seva visió des de la Talaia, una visió més global, més macro, si voleu, i que ens doni aquestes pinzellades per entendre de què estem parlant quan parlem de la transferència, la situació actual aquí i a fora i els reptes i les oportunitats amb les que s'enfronta tot aquest procés. Pere, endavant. Moltes gràcies, Begoña. Gràcies, Pere. Un enorme plaer estar avui amb vosaltres aquí. Gràcies al col·legi. Permeteu-me que... Ara mateix diria que ho veieu en pantalla completa. Gràcies. Gràcies també, Begoña, per les teves paraules. M'afalaguen sempre i sobretot quan venen d'una persona que també ha estat molt, molt, molt involucrada en aquest procés. Tu, com a definidora de política pública, des de fa molts anys, amb aquesta visió i amb aquest protagonisme que Acció ha tingut durant molt de temps i continua tinguent amb la definició de polítiques de transferència de tecnologia a Catalunya. El meu repte és fer-vos aquesta pinzellada que deia la Begoña i fer-ho d'una manera ràpida, perquè no voldria agafar excessiu temps a la taula rodona que ve tot seguit i en els dos protagonistes que trepitgen el camp, la realitat de la transferència de tecnologia cada dia. Per tant, intento, amb aquests 20 minuts que m'heu donat, a veure si puc condensar aquestes diapositives. I me'n vaig uns 100 anys enrere, quan aquest senyor, en Harry Steenbock, va descobrir, inventar una barreja de coses, que aquesta llum ultraviolada feia augmentar la concentració de vitamina D. El dèficit, sabem, n'hem sentit a parlar, que causa el raquitisme. Ell, amb molt bona voluntat, en aquell moment va dir: escolta, jo patento aquesta invenció perquè vull que es comercialitzi. I el que va decidir va ser una donació d'aquella patent que ell havia formalitzat a la universitat. Quan aquesta donació va arribar a les autoritats universitàries, no van saber com agafar el temps. De fet, no la volien. Deien: escolta, nosaltres no puguem acceptar una cosa patentada a partir d'una investigació feta en recursos públics. I d'altra banda, deien que no sabien com farien l'extensió d'aquella patent. El tema es va resoldre, sortosament es va resoldre, perquè un conjunt de gent que havien estat exestudiants d'aquesta universitat es van unir i conjuntament amb un parell de degans van crear una fundació que va ser una de les primeres estructures de transferència de tecnologia que hi ha de la Universitat de Madison, la WARF, Wisconsin Alumni Research Foundation. Durant aquests quasi 100 anys de vida ha gestionat i ha aportat a la universitat quasi 4.000 milions de dòlars a partir de la comercialització dels resultats de la seva recerca. Faig una mica també, una mica de la segona diapositiva d'història, segona, tercera, bueno, tinc tres, perdó, segona de tres, aquest senyor, Niels Reimers, que l'any 68 estava treballant a l'oficina que gestionava la recerca en aquella universitat, i aquella oficina s'encarregava també de les notificacions d'invencions dels professors. I va fer una mica d'anàlisi i veu, en aquells moments, que la universitat tenia 30 patents, però no en treia res, cap fruit comercial. I ell va proposar un canvi d'enfocament. I diu: escolta, patentem, però també comercialitzem. I al 70, sota el seu impuls, es va crear la famosa OTL, Office of Technology Licensing, que avui és copiada i és admirada arreu del món com un paradigma de bona gestió i promoció de la transferència de tecnologia. Es van trobar a Stanford amb un gran avent, amb una gran sort, una gran aportació científica,
aquests dos senyors, segur que n'heu sentit a parlar, el senyor Cohen i Boyer, que van inventar unes tisores biològiques, la Mariona segur que pot saber millor, molt més que jo, d'aquests temes, però que permetien tallar i unir per petits segments d'ADN. Això, aquesta invenció, va ser la base d'una patent, d'un conjunt de patents, però també el senyor Boyer i un inversor van crear Genentech. Genentech és considerada la primera empresa biotecnològica. En el context en el que estem, puguem fer referència de que Genentech va ser comprada a l'any 2009 per valor de 40.000 milions. Però el que pot ser rellevant aquí és que aquest procés de transferència de tecnologia va reportar 255 milions de dòlars a la Universitat de Stanford. El context americà és molt ric d'exemples. Hi ha una associació mundial, dic mundial, perquè hi ha algunes institucions de Canadà i altres països, però la major part d'elles són americanes. Està formada per 3.000 persones de 17 institucions diferents, és l'Association of University Technology Managers, i d'aquí pugueu veure que durant 25 anys aquestes 800 institucions han gestionat 380.000 invencions i 80.000 patents, 11.000 empreses creades i des de 1980 200 medicaments i vacunes posades en el mercat. Els conceptes generats essencialment en allà, en els Estats Units, els conceptes vol dir rutes de transferència de tecnologia, i aquí a tot el món avui, si pregunteu quines són les rutes, us diran que són tres. Una, col·laboració entre grups de recerca de les universitats i les empreses en I+D, és el que en diuen la recerca consolidada en el context anglosaxó. Segon, les patents i la llicència. I tercer, la creació d'espin-off, la creació d'empreses. Aquestes tres rutes i les oficines que les gestionen s'han fet universals. Qualsevol investigador que surti d'una universitat catalana avui i se'n vagi a qualsevol país del món, demà mateix, que vagi a una altra universitat, demà mateix, quan circuli per aquella universitat, acabarà reconeguent l'oficina que gestiona la recerca, l'oficina que gestiona la transferència de tecnologia a través de patents i l'oficina que li promou, que l'ajuda a promoure la creació d'empreses. Una sola unitat, com és el cas d'Espanya. Els últims logos de la part de baix posa el model espanyol, que està molt centrat en les OTRIS, oficines de transferència de resultats d'investigació. Un model que jo començo a fer una valoració pròpia aquí, no una descripció, que ha estat molt qüestionat i ho ha de ser, perquè la gestió de la investigació, la gestió i venda de patents i la creació d'empreses són línies de treball molt diferents i no poden estar de cap manera sota el mateix paraigua. Un primer problema que jo poso sobre la taula és que les OTRIS espanyoles són oficines que unifiquen tres rutes, quan en realitat són rutes tremendament diferents. També s'ha estès pel món un altre concepte, és el cicle de vida de la transferència tecnològica. L'UTM i el NIC i altres institucions el dibuixen a través d'aquest cercle que es tanca i es realimenta. I comença per això, Marco Joan, aquí. És la inversió en recerca. Aquí, aquelles 800 institucions, l'any 2019 tenien aquests 77 bilions de dòlars d'inversió en recerca. A partir d'aquí en treuen notificacions d'inversions, 25.000 en aquest cas. Les oficines de transferència de tecnologia les avaluen, a continuació les protegeixen, i aquí en varen sortir quasi 16.000 patents, en aquest cas fixeu-vos que són patents americanes, són patents prioritàries. Algunes d'aquestes patents s'acaben estenent internacionalment. L'oficina de transferència de tecnologia ha de fer una activitat de màrqueting, ha de llicenciar, en aquest cas, quasi 10.000 contractes de llicència efectuats, i a partir d'aquí aquestes llicències generen nous productes i, a més, les llicències es poden traslladar no a una empresa tradicional prèviament constituïda, sinó a noves spin-off, a noves start-ups. En aquest cas, eren 1.040 start-ups les que havien sortit d'aquesta recerca. 6.700 operats. I això genera activitat econòmica i a través dels impostos torna a alimentar el cercle permetent que els governs financin l'activitat de recerca. Aquest cicle de vida s'ha estès també pel món i tothom ho té molt. És un cicle de vida que es pot optimitzar.
I aquí fixeu-vos, són dos triangles invertits. En el de l'esquerra, les notificacions d'invencions, les 5 inicials, generaven 35 sol·licituds de patent, després 19 patents concedides i, finalment, dues llicències que produïen Royal. Fent un seguit d'optimitzacions en el procés, els números canviaven i aquells 100 acabaven generant 15 patents que produïen retorns. Per tant, el cicle de la transferència de tecnologia s'hi pot incidir i es pot millorar. Sí que és cert que es dona un tema molt propi, també propi del món de les startups, i en Daniel ho coneixerà molt bé, la inversió i els inversors en general saben que han de diversificar molt les seves inversions perquè amb estadis tan inicials no se sap quin startup podrà arribar a bon fi. Amb aquestes invencions que es generen amb el sistema públic de recerca acaba passant exactament el mateix. Les oficines patenten, però en aquests estadis inicials no tenen la possibilitat de detectar el valor comercial d'aquestes invencions. Per tant, el resultat és que s'acaben concentrant els royalties en bons. Veus aquí Yale, no? De 850 notificacions d'invencions, 748, un 88% no varen generar ni els costos mínims de gestió de la patent per part d'aquella oficina de transferència de tecnologia. Una cosa més recent, Stanford diu que l'any 2019-20 va generar, aquella hoteler que hem vist abans, va generar 114 milions de dòlars de royalties. Però de totes les seves invencions, 84 varen generar més de 100.000 dòlars i només 10 varen generar més d'un milió de dòlars. Per tant, molta concentració per aquesta incertesa de detectar valor amb estadis inicials de desenvolupament. Per tant, què n'aprenem d'aquestes referències globals? En primer lloc, no ho he comentat, ho he passat molt ràpid, però és clar, evident que hi ha molts diners públics per fer recerca i aquest és un debat que podríem obrir aquí, que no ens l'acabaríem, però és una pena que no puguem dedicar més diners a fer recerca. Però dit això, també les referències globals ens diuen que la col·laboració amb empreses a través de contractes pública representen percentatges baixos en els pressupostos de recerca de les universitats. Normalment, en aquestes universitats actives americanes, menys del 20%. I els ingressos per royalties, els 119 milions de dòlars de Stanford, no és pràcticament res comparat amb el pressupost. No recordo malament, és el pressupost de 6.000 milions i el de recerca, doncs, una part d'aquests 6.000. Menys del 4% del pressupost de recerca. Però, òbviament, són quantitats que en valor absolut tenen molta importància. Ho he dit ara mateix, els retorns econòmics es concentren en poques invencions. Faig també una reflexió que la trasllado a casa nostra. Els americans diuen, escolta, nosaltres devem el nostre èxit a unes modificacions de les lleis de patents que es van fer de dues lleis. No eren lleis de patents, de dues lleis, la Bell Dole i aquesta de Stevenson-Whitler, del 1980, que ells diuen que són la causa de l'exponencial de les seves xifres. Fixeu-vos, l'any 65, 28 institucions, sumaven 96 patents, poc després, 12 anys després, doncs aquestes universitats ja concentraven 1.500 patents. Però la reflexió que jo faig és que l'any, aquest mateix canvi legislatiu que varen introduir aquelles lleis en els Estats Units, a Espanya es va fer l'any 1986, que bàsicament otorgava el poder a les universitats de comercialitzar els resultats finançats amb investigació. Per tant, no n'hi ha prou amb aquest canvi legislatiu. Els americans poden dir que aquest canvi legislatiu és la causa, però no n'hi ha prou. Nosaltres el tenim i ens falta molt encara. A mi m'agrada molt, més que el model americà, el model del Regne Unit. El model del Regne Unit crec que és millor referent per nosaltres, perquè les seves estructures de transferència de tecnologia s'ajusten molt millor a un equilibri entre llicència de patents i creació de spin-off. Les americanes es concentren molt cap a llicència de patents i validen i valoren les tres rutes de transferència de tecnologia. Però també el Regne Unit és altament innovador amb la seva transferència de tecnologia. I aquí permeteu-me que faci referència a una d'aquestes innovacions. Podria fer referència a altres, però a l'Imperial College, una universitat amb 8.000 persones treballant i 17.000 estudiants, tenia una estructura de transferència de tecnologia que tenia
un portfoli de llicències de patents que suposadament tenia un valor i tenia accions que havia pres en les seves spin-off, en les spin-off de la institució. Què va decidir fer? Sortir a cotitzar a borsa. I amb això va generar una quantitat enorme de diners, 100 milions aquí, per invertir en empreses d'aquella zona. Finalment, la innovació ha estat tan disruptiva que aquesta estructura de transferència de tecnologia s'ha convertit en una societat inversora i Imperial College ha hagut de crear una altra estructura interna per gestionar la transferència. Però el valor aportat amb aquesta quantitat de diners en aquell entorn, amb l'entorn de la universitat, ha estat molt important. I en aquest context, un repàs molt ràpid, una volada d'ocell sobre el món de la transferència de tecnologia, què està passant aquí, també de manera molt ràpida. Escolta, Barcelona és un pol rellevant de ciència. Aquí una referència la tenim en aquest Global Innovation Index de la WIPO, que situa Barcelona al lloc de les ciutats del món, dels clústers científics del món, mesurats en nombre de publicacions científiques en el lloc entre 30 i 35, depenent dels anys. Ara acaba de sortir l'edició 2021 d'aquest Global Innovation Index. Molt bona ciència. Quan mirem on estem amb l'altra columna, amb tecnologia, podríem dir, amb sol·licituds de patents PCT, ja no estem tan bé. S'ha ordenat per publicacions científiques, ja no estem tan bé. Comencem a detectar els problemes de la nostra transferència de tecnologia. Les patents PCT, que haurien de ser formalitzades per empreses intensives en coneixement pel sector empresarial, doncs en tenim 2.200 en aquest període i ens situa això cap al lloc 50 del món. Molt bona ciència, però comencem a tenir un problema amb les patents PCT. Com estem en el món start-up? Que sabeu que el món start-up i les petites empreses tecnològiques avui comencen a suggerir les empreses del futur, empreses intensives en tecnologia. Acaba de sortir aquesta setmana l'informe de Startup Genome. Startup Genome va començar estudiant 30 ecosistemes al món l'any 2015, si no recordo malament, i l'any següent Barcelona ja estaven allà, va estudiar unes miques més, crec que eren 40, i nosaltres ens va situar dintre d'aquests 40, ens va situar en els primers 30 i pocs ecosistemes. En aquests moments, Startup Genome, en aquesta última edició, ha estudiat quasi 300 ecosistemes del món i ens situa en el cinquè lloc dintre dels 100 emergents, però n'hi ha 40 abans. Per tant, en aquest sentit, ara estaríem aproximadament en el lloc 45. Per mi és una molt bona referència del món. Per suposat, lluïm constantment la gent que hem treballat o que treballem en el món startup, però el startup Map Europe, que els emprenedors europeus diuen, escolta, Barcelona és el tercer pol preferit per aquests emprenedors europeus. I aquesta preferència, que no es mesura amb indicador, simplement amb opinió, doncs la tenim aquí, l'hem de lluir, i és un element que ens valida la nostra aposta. Òbviament, també opinen en base al clima i en base al bon temps, però per altres coses i ens valida l'enfocament que hem adoptat. Tenim també, vull fer referència molt ràpida, a bones empreses sorgides de la ciutat. Alguna d'elles, com Practus, sorgida en el segle passat i que avui està a bilions de les seves antenes petitetes, tan petitetes com aquesta que s'aguanta en el dit, doncs estan en bilions de dispositius mòbils arreu del món. Practus, durant una colla d'anys, al voltant de 10 anys enrere, va ser l'empresa espanyola més patents formalitzaven. Estava empatada amb el CSIC, amb el Superior d'Investigació en Ciència. Per tant, el fet que hi hagi empreses sortides de la ciència és molt rellevant per indicadors com el de les patents. Ens acabaran situant, si hi hagués moltes empreses com aquesta, estaríem molt més ben situats en aquest indicador de les patents que comentava abans. Una altra empresa sortida de la ciència promoguda per investigadors catalans, en aquest cas l'Elisenda Bou, Billings, comprada per Apple. L'any 2020, una altra gran fita, en aquest cas, de la nostra intel·ligència artificial. Aquí podria haver posat tranquil·lament GoodCat, però no l'hi poso. Hi he posat Minorix, també una altra empresa d'aquest sector biotecnològic, biomèdic. La biotecnologia, la biomedicina a Catalunya ha florit els últims anys i tots estem d'acord que en gran part ha florit a partir de la nostra ciència. Bé,
s'ha recolzat en el sector farmacèutic, però essencialment s'ha configurat el gran biopol, avui format per 1.000 empreses, sobre la base de la nostra ciència. Per tant, tenim bons resultats, hi ha notícies com aquestes, una universitat com la de Barcelona, que genera moltes spin-off, doncs em deia que recentment, fa uns mesos, deia que havien captat aquests 4 milions d'euros des de la seva creació. Veiem un fet rellevant en els últims temps, que és que el centre cerca, que tradicionalment han fet una recerca molt allunyada del mercat i els criticàvem entre cometes, els hi valoraven molt la seva ciència bàsica, però els hi dèiem, escolta, feu alguna cosa per fer-la arribar al mercat. Bueno, s'ha de posar les piles. Aquí, per exemple, Cusai, que són de l'ICFO, però és que l'ICFO té aquesta desena de companyies. Hi ha casos com Sinadine, que s'ha venut, una empresa americana es va vendre ja fa uns anys a una empresa americana. Per tant, exemples d'èxit. Tenim el supercomputador, que està creant empreses i ho està fent estratègicament, com una línia estratègica. Tenim les universitats aliades, en aquest cas Universitat de Barcelona, Autònoma, Politécnica, Pompeu Fabra, 4 universitats que tenen un programa que es diu la ciència al mercat, que tracta de convertir ciències, tesis doctorals en start-ups. Tenim una notícia que se n'ha parlat poc perquè no s'ha anunciat, però serà properament, una gran aliança de l'Ajuntament de Barcelona amb les universitats de la ciutat per promoure la creació de start-ups d'Intec, és a dir, de start-ups basades en la ciència que es fa a la ciutat de Barcelona. Barcelona Activa està fent un canvi estratègic, que jo crec que ens sentirem a parlar en el futur, que és això, estimular la creació de start-ups d'aquesta. Tot això fa que, i aquesta diapositiva segur que Daniel la coneix millor que jo, la font és BioCat, però que el diner busqui les oportunitats que es generen aquí. I el 2014 teníem 6 inversors internacionals que havien fet operacions en les nostres empreses biotecnològiques. L'any 2021 aquests inversors són més de 70. El diner, avui per avui, segur que té les seves dificultats per estructurar-se i canalitzar-se. El diner hi és i aterren els llocs on hi ha d'oportunitat. De manera molt ràpida, aquesta diapositiva la tindreu per informació. Jo simplement us voldria remarcar aquesta xifra del pastís d'aquest. Les universitats catalanes van ingressar 282 milions d'euros per recerca l'any 2018, que es distribuïen en fons competitius que provenen de convocatòries públiques, tant europees com Estat, com Generalitat. I aquesta part era un 75%, total 211 milions, i la resta eren fons no competitius. Que una part d'aquests fons no competitius en forma de calls, de convocatòries fetes per empreses, i una altra gran part, dintre d'aquests 70 milions, la contractació d'I+D en col·laboració entre grups de recerca. Aquí veieu l'evolució de les sol·licituds de patents. Si traguéssim l'any 2018, que hi va haver un accident que no l'acabo d'interpretar bé, però les nostres universitats generen un centenar de patents prioritàries cada any. Aquesta és la xifra que hauríeu de tenir al cap. I pel que fa a spin-off, aquí teniu les spin-off, no que es creen cada any, sinó les actives. Aquesta taula, que la informació respon a l'ACU, l'Associació Catalana d'Universitats Públiques, diu que l'any 2018 hi havia 137 spin-off actives a les nostres universitats. Les nostres universitats, els nostres centres tecnològics, centres de recerca, tenen tots una estructura de transferència de tecnologia. Tots, sigui en nom d'innovació, de technology transfer, de serveis de recerca, en determinats casos, de knowledge en technology marketing, etcètera. Sigui quin sigui el nom, però totes les estructures, incloent els hospitals o les fundacions que tenen els hospitals investigadors, les oficines de transferència de tecnologia, totes estan aquí utilitzant el llenguatge al qual m'he referit en aquesta presentació, utilitzant les eines, basant-se en aquest cicle de vida, etcètera. Però, i aquesta és l'última diapositiva, però hem de dir que la transferència evoluciona. I si ens mirem una altra vegada què està fent el món, en fi, les institucions líders, el que hauríem de sintetitzar avui, una universitat no pot delegar en una sola oficina la seva funció d'innovació o de transferència de tecnologia. La recerca ha de ser emprenedora.
La ciència ha de ser emprenedora, la ciència ha de buscar l'impacte. La frase és segurament més important i suposa un canvi cultural per part dels científics. Posa també canvis culturals i de definició de política pública. Un altre tema important que s'està parlant en molts llocs i en molts llocs ja s'està implantant. Els estudiants seran, a la vegada més, una peça clau en aquest procés de transferència. S'han d'apropar a la recerca. I aquí, clarament, la creació d'empreses serà la manera com aquests estudiants faran aquest procés de transferència. Recordo allò que es diu constantment. La Universitat d'Estambul ha creat 40.000 empreses. De fet, és qui ha generat Silicon Valley. Una altra idea potent del futur és que doctorants i tesis doctorals són una gran base de les empreses tecnològiques. Podria fer referència, no ho diré perquè no tinc temps, en el programa que tenen Cornell i Technion a Nova York. Cornell és la universitat americana amb més tesis doctorals per crear, convertir tesis en empreses. Els campus, el resum de tot això, els campus universitaris han de respirar vida emprenedora i tecnològica. El MIT té una Technology Licensing Office. Ho està fent molt bé, però també té uns altres 200 recursos en campus que promouen la innovació i l'emprenedoria. Teniu alguns. MIT Innovation Initiative, MIT Sandbox Innovation Fund Program, SINEX, que és una acceleradora, el MIT 100K, competicions internacionals. I reflexió, estan les nostres universitats fent aquest canvi? Jo em pregunto, no sé si està amb el dilema de l'IMU, però de moment no estan fent aquest canvi i crec que els hem de fer, hem de fer conscients que el món sí que està canviant i de que el repte i la necessitat de canvi ha de parlar a casa nostra. Doncs molt bé, Pere, molt bé perquè ens has donat, jo crec que més que una pinzellada, ens has aportat com a elements per tenir aquesta visió i també per reflexionar, no? Cadascú des del nostre lloc, doncs per pensar-hi. I has deixat algunes frases com per recordar-les, per tenir-les molt, molt presents. O sigui que moltes gràcies. Anem a la segona part de la sessió, si us sembla, on baixem el debat, no?, d'aquesta visió més global i més segurament inspiradora, no?, de tot el que es pot fer a través de la ciència i la tecnologia. Anem als casos reals, a com ho han fet. I en aquest cas, Pere, tu estàs també convidat, també ho estàs fent, o sigui que també et farem preguntes. I comencem perquè la Mariona, que potser és la que en primera... de primera mà, a la seva pell, doncs, ha posat en marxa aquesta iniciativa, doncs, que ens presentis què és GoodGut. Perfecte. Merci, Begoña. Bona tarda. I jo crec que amb la presentació d'en Pere ha anat tocant tots els punts que hem anat vivint també, no?, en aquest camí d'emprenedoria, que com ell ha traslladat punts flacs que han anat millorant amb el temps, que ara mires enrere i dius, bueno, sort que han canviat algunes coses, no?, i que s'està evolucionant. Res, jo primer introduir-vos una mica el que és GoodGut, vale? És una empresa que ens dediquem al desenvolupament de productes de diagnòstic i tractament només per malalties digestives, vale? I ho fem a través de la microbiota intestinal, el que es coneix com a flora bacteriana, vale? o aquests bacteris que tots tenim als intestins. Vale? La nostra tecnologia està enfocada en identificar el que nosaltres diguem firmes bacterianes, vale? Que són un conjunt de marcadors bacterians en què a través de qPCRs, que ara segurament tots sabreu què és, identifiquem l'ADN d'aquests bacteris. I això el que ens permet és detectar aquestes malalties abans d'hora, vale? Abans de que aparegui una lesió, per exemple, com és en el càncer en el cas del càncer colorectal, de manera més específica, vale? Perquè és una firma específica per aquella malaltia, i a més, com que coneixem quins marcadors estan alterats, vale? Perquè al final és un equilibri dels que pugen i baixen, ens permet fer teràpia complementària en aquest diagnòstic. Vale? I amb això, doncs, dos dels productes que ja tenim al mercat, un és el nostre test de cribatge de càncer colorectal, i l'altre és el test de diagnòstic en positiu de la síndrome intestinal irritable,
qual és una malaltia, que fins ara no hi havia diagnòstic en positiu, es tardava entre 1 i 5 anys a diagnosticar aquesta malaltia i hi ha una despesa anual associada al diagnòstic d'aquesta malaltia de 4.000 milions d'euros. Vull dir que és una bestiesa i per sort, doncs, en 7 dies ja tenim el diagnòstic. Vull dir que és fantàstic. Llavors, d'on surt, no?, tot aquest coneixement per posar una mica en l'escenari, no?, que ha exposat en Pere? Doncs surt de la Universitat de Girona i de l'Institut d'Investigació Biomèdica de Girona, de l'IDIPGI. Vale? Tot això es remunta en el 2012, en què pues, jo m'incorporo com a investigadora postdoctoral en l'equip del doctor Aldeguer i d'en Jesús García Gil, que tenien una línia de recerca dedicada a l'estudi de microbiota intestinal i malalties digestives. Llavors, just en aquell moment, hi havia una doctorant de l'equip que estava a punt de defensar la seva tesi i jo, bueno, era just 2012, que hi va haver unes retallades molt significatives en ciència i els resultats eren boníssims, però o sigui, no hi havia manera d'aconseguir finançament públic per continuar aquella recerca, de cap de les maneres. I jo just havia fet un curs, no, de la importància de la formació, que suposo que després en parlarem, havia fet un curs de l'autònoma que es deia From University to Business i que et donava 4 claus, no, per presentar davant d'inversors per aconseguir finançament privat. I llavors, en aquell moment, va ser de dir, bueno, pues, per què no anem a buscar finançament privat? Sortim una mica, no, de lo que és la via clàssica de finançament públic i anem a buscar finançament privat. Llavors, és en aquest moment, no, que et trobes com a investigador, quan sempre el que ha primat és fer tants articles per recerca, pues, has de vendre el producte, no? Perquè al final, a nivell de finançament, dius, bueno, doncs has de convertir, no, tota aquesta línia de recerca més bàsica en un producte i va ser en aquest moment que van dir, ostres, és que això no només és un test de càncer colorectal. Al principi es van plantejar el model clàssic que comentaves, Pere, de dir, doncs, llicenciem i ja està. Però és que ens vam adonar que la línia de recerca, o sigui, era no només on podíem enfocar en test de càncer colorectal, sinó que era la visió d'una empresa sencera, no? I és en aquest moment que decidim fundar GoodGut juntament amb en Jaume Amat, que es va sumar a l'equip, que és un emprenedor en sèrie també del sector biotec, que el coneixeu, i vam decidir fundar GoodGut. Llavors vam passar tot el procés de transferència de tecnologia, no vam fundar, o sigui, el 2012, el desembre del 2012, em recordo, estava escrivint el business plan, i el juny del 2014 vam fundar l'empresa, no? Que llavors aquí sí que hi ha pues, gaps que, per exemple, després sí que és en el cas de la taula rodona ja explicarem, no? Que pues, no vam patentar a l'inici, vam patentar després i això ens va també demorar una mica, no? En el procés de transferència tecnològica. Llavors, amb aquests, des del 2014 al 2020, que aconseguim, bueno, fer el desenvolupament de tots els productes, registrar els productes i avui dia d'avui doncs, ja està a 79 centres privats, a 3 hospitals públics, vale? Tot això amb finançament majoritàriament privat, o sigui, en total, nosaltres vam començar amb una ronda de Family Friends and Fools i llavors, combinat amb finançament públic, vam fer una ronda a Capital Cell també, o sigui, amb finançament públic i privat, doncs, vam fer 4,3 milions. Vale? I llavors, amb això aconseguim treure aquests productes al mercat, però arriba la pandèmia, vale? I tots els plans i projeccions que teníem de comercialització dels productes pues, es veuen significativament desviats i a més tenim una projecció d'internacionalització. Llavors fem una ronda de finançament que l'iniciem el juny del 2020, on ens plantegem, no, pues, la internacionalització del producte i també la part de fer escalable la fabricació, no? Perquè fins ara vam començar inicialment amb un model com a servei que llavors vam transformar a producte, no? I és en aquest camí, no, on tenim la sort, a més haver tingut dues propostes, vale? Dues propostes d'un soci, un perfil de soci financer, vale? amb una sortida més especulativa, diríem, vale? Una sortida diferent del projecte, i un soci, no, industrial, que ens permetia doncs, aquesta escalabilitat i internacionalització de forma més ràpida i molt alineats a nivell de visions i del territori, que com sabeu doncs és Laboratoris IPRA,
i que a més ell doncs obrien la divisió d'humana, no? I llavors en aquesta, no, camí de trobar-nos i llavors iniciar primer amb la ronda de finançament, llavors les negociacions van evolucionar amb l'adquisició del 100% de l'empresa i doncs a dia d'avui ja estem treballant al 100% per encarregar tots els productes a nivell internacional en molt poc temps, ja ho tindrem per molts països. Vull dir que per això hem anat tocant totes les escletxes, no, d'aquest procés de transferència. La veritat és que, Mariona, ara m'has fet venir moltíssimes preguntes. Ara començaria a preguntar coses que no són les que hem acordat abans, així que bueno, seguiré l'ordre. Vale, cap problema. Però has tocat com portes d'altres temàtiques que també van molt lligades a les problemàtiques o a les complicacions o al que afegeix una mica d'adrenalina a tot aquest procés. O sigui que, bueno, enhorabona, ja t'ho dic ara, pel projecte i per tota la feinada. Merci. I, Daniel, ens toca parlar d'aquest altre factor, no? que tant el Pere com la Mariona l'han tret ja, perquè és important, és capital. D'entrada i de final, i és el finançament. Aleshores, explica'ns què és el... També tinc una pregunta sobre això, sobre el finançament i el tipus, i com tu ho has dit, Mariona, has dit hem preferit un soci que ens aportava unes característiques determinades per contra d'un altre tipus de soci capitalista. Però, Daniel, explica'ns primer d'entrada què és CapitalCell, el rol que està fent, perquè he de dir que em consta que teniu molt bona fama entre els emprenedors de l'àmbit de salut. I encara no he trobat ningú que em pugui parlar malament del que esteu fent. I n'he parlat amb uns quants. Així que explica'ns, digue'ns què és CapitalCell i com us esteu perfilant. Doncs moltes gràcies per convidar. Gràcies, Pere, per l'exposició, que ha estat fantàstica. Sempre aprenc molt d'aquestes coses. Mira, CapitalCell és una empresa que crec que és rellevant l'exposició que ha fet el Pere, perquè és una empresa que vam muntar. Som una empresa financera, som una empresa supervisada per la Comissió Nacional del Mercat de Valors, amb una llicència per operar com a plataforma de finançament participatiu. Bàsicament som una empresa a la qual l'Estat ha donat una llicència que ens permet fer que la gent pugui comprar accions d'empreses no cotitzades, empreses que no estan a borsa, a través d'internet, i que això ho puguin fer inversors professionals, no professionals. Aquest és el tipus de llicència que tenim. Hi ha una desena d'empreses a Espanya que fan la mateixa activitat que nosaltres. Nosaltres som l'única que està específicament dedicada a invertir només en startups, en empreses en fases inicials, en el sector biomèdic, biotecnologia, salut digital, etc. I crec que la història de com va començar CapitalCell és una mica atípica i respon a factors que el Pere ha assenyalat. No som una empresa fundada per gent del sector financer. De fet, absolutament, crec que no coneixia ningú que tingués més diners que els necessaris per comprar-se un cotxe i arribar a final de mes, quan vaig fundar l'empresa. Ni tampoc venim del sector farma ni biotech. En realitat, CapitalCell és una empresa que vam muntar venint des del sector del finançament participatiu. Us recordeu d'una cosa que es deia economia col·laborativa? Ja ningú parla de l'economia col·laborativa, però jo estava bastant ficat en aquests temes. Va ser el president de l'Associació Espanyola de Crowdfunding en el seu dia i tal. I tot allò que està més passat de moda que el TVO, per mi sí, era un concepte superinteressant. És un concepte en el qual la societat decideix, a través dels seus propis diners, quins projectes es creen i quins no. Llavors, una mica sota la bandera, si li preguntes a la gent, tindria més ciència i menys marinador, vam muntar una plataforma de finançament de startups. I la vam muntar específicament al sector bio perquè, una mica per intuïció, però una mica per evidència, a l'any 2013 a mi em va quedar superclar que estem en un lloc privilegiat per ciència, per moltes coses. Tenim molt bones universitats, tenim molt bons hospitals, teníem els únics fons d'inversió, pràcticament els únics fons d'inversió especialitzats estan aquí, malgrat que algun fiscalment estigui a Guipúscoa, però bueno, estan aquí. I l'únic lloc d'Espanya on hi ha una mica de xup-xup creatiu que podríem comparar
vaig dir que podrien comparar Stanford, algun tiraria una olla a pressió al cap només per dir això, però bueno, si m'enteneu, és on hi ha els membres, perquè tinguem el nostre propi ecosistema de rellevància global. Una de les coses que faltava i que creiem que nosaltres podíem arreglar és la manca d'inversió privada en fases inicials. Al final, la transferència de tecnologia es basa en que s'inverteix diners públics en descobrir coses, però com a societat hem decidit que qui porta finalment les coses fins al pacient és la iniciativa privada. Això és com ho hem organitzat. Llavors, la iniciativa privada aquí a Catalunya funciona bé una mica en alguns trams. Per exemple, tenim fons d'inversió bons que són capaços d'ajudar les empreses quan necessiten de 2 milions cap a dalt. Tenim bons X, tenim bons Y. El que no tenim són inversors privats, business angels, que s'encarreguin o que apostin per aquest tipus d'empreses. Tenim molt bons i molts business angels a Catalunya. De fet, no sé si recordeu una empresa que es deia Privalia, va haver-hi un cert moment en què va haver-hi un boom d'inversió en startups digitals gràcies a que va haver-hi gent que es va arriscar a invertir en startups digitals, li va anar molt bé, van fer molts diners i una mica com com aquell fong que explota i tira espores, tota la riquesa que va sortir d'allò ha generat noves empreses, nous fons d'inversió, noves incubadores. En el sector bio això no ha passat. Nosaltres vam muntar Capital Cell perquè el que volem i el que volíem fer és, primer, ajudar a les startups d'Espanya, però sobretot d'aquí, a tenir una plataforma que els hi permeti arribar a molts més inversors. En aquest sentit, quasi podríem dir que som una empresa de comunicació. Vam decidir agafar la creuada d'ensenyar-li a la gent els beneficis d'invertir en aquest tipus d'empreses. Financers, des de luego, perquè al final, el 2013, quan vam tenir la idea, el biotec era el sector d'inversió més rentable del món. Més que internet, més que l'immobiliari. Financers, però també d'impacte social, perquè al final, bueno, detectar el càncer de còlon a temps sembla una causa millor que fer un marketplace de videojocs, dic jo. I en últim lloc, però quasi, per nosaltres, una de les coses més importants, per crear un ecosistema. Perquè a través de la inversió privada puguem decidir quin model de país volem. I si el model de país que volem es basa en que gent com la Mariona pugui tirar els seus projectes endavant i tots ens beneficiem a nivell de royalties per les universitats, a nivell de patents, a nivell d'etcètera, etcètera, doncs, bueno, per això la vam muntar. Ha funcionat molt bé, de fet, ha funcionat sorprenentment bé. L'any passat vam finançar uns 15 milions d'euros en rondes, el qual és, segons ACBio, és el 10% del que es va invertir en biotec a Espanya, incloent a borsa. Crec que ACBio no s'ha fet bé les xifres, però en tot cas hem aconseguit ser rellevants. Hem aconseguit convèncer a 11.000 persones de que inverteixin en startups biotecnològiques i sobretot crec que li hem donat a les startups una eina al seu, diguem que el ventall d'opcions financeres que tens, és molt important pels emprenedors tenir-ne més d'una, per no acabar en situacions de monopoli financers estranys, segur que la Marina no sap a què em refereixo. Crec que li hem obert als emprenedors una nova eina, li hem creat un competidor als fons d'inversió que els obliga a, bueno, canviar una miqueta i a ser més competitius i, bueno, diria que de moment estem ajudant en el que podem. I que et parlin bé de nosaltres és perquè sé que sembla una xorrada, però una de les nostres polítiques és que som macos. I crec que la Mariona també sabrà de què va això. Quan parles amb empreses financeres, no et trobes sempre amb gent maca. Nosaltres som macos i això també compta. T'ho dic molt en sèrio, si no, no t'ho hagués dit, eh? Però t'ho dic que els comentaris que vaig rebent van per aquí, que sou macos, deu ser això. Som molt simpàtics. Sí, molt interessant, Daniel, perquè hem entès una mica millor, no, la filosofia que hi havia darrere de Capital Cell, no, quan vau començar i també la creuada aquesta que us havíeu marcat. Vull dir a tots els que ens estiguin seguint que disposeu de la possibilitat de fer arribar preguntes aquí a l'espai de preguntes i respostes i llavors podem acabar de modular el que serà el debat
final d'aquesta darrera part amb el que realment us pugui interessar. No? Al final, el Daniel ha dit que estava aprenent, però jo estic aprenent molt, estic agafant moltes més notes de les que comptava fer-ho. Així que anem portant el debat cap a la banda més interessant. Agafo una qüestió que ha comentat el Pere, no? per engegar doncs, aquesta part, i que d'alguna manera tant el Daniel com la Mariona la podran respondre també. No? El Pere ens parlava de les tres, o de les tres opcions, no? de transferir aquesta ciència que es genera en les universitats, en els centres de recerca, cap a la societat, no? O sigui, la col·laboració centre-empresa, la llicència de patents o bé la generació de spin-offs. No? Alguna dada de les que he llegit, o que potser també l'has dit tu ara, és que un 70% de les llicències són cap a spin-offs, no? Per posar com a evidència dues realitats, no? Que té altres lectures, com que s'han de generar moltes més spin-offs, per exemple, perquè allò acabi rutllant. Però com es determina que un projecte tecnològic vagi cap a alguna d'aquestes tres vies? I ja que estem en casos reals de creació d'empresa, què és el que diferencia aquells projectes tecnològics que realment poden acabar sent projectes empresarials? Vosaltres ho detecteu d'alguna manera? Mariona, tu quan veus o quan decideixes implicar-te en la creació de l'empresa, no? És perquè heu vist alguna altra cosa. I el Pere i el Daniel, estic convençuda que també poden apuntar quins són aquells trets o aquelles coses que en els projectes tecnològics fan veure que poden ser un projecte empresarial dels bons, independentment del que acabi passant. Com a... Jo, per mi... Bueno, si us sembla, començo jo de... L'únic que ells tindran una altra perspectiva, no? Jo al final pues, m'he implicat directament en un projecte, llavors ells segurament tenen la visió, no? d'apostar per veure'n diferents i apostar per varis, no? Clar, jo per mi sempre quan faig reflexions, no? d'algunes d'explicar la meva experiència, per mi és clau, al principi de tot, l'equip. O sigui, la tecnologia ho és, eh? Però l'equip jo crec que al final és clau per l'èxit del projecte, no? I que sigui un equip multidisciplinar, que no només hi hagi un científic, sinó hi ha d'haver-hi la persona que està 100% a l'empresa, no? L'emprenedor. I llavors, pues, la part que porta també la divisió financera, per mi, tot comença aquí, eh? I llavors, acompanyat d'això, òbviament, la necessitat de mercat, perquè, clar, si és un projecte, no? que no té una necessitat de mercat clara, doncs no té sentit per a mi. O sigui, per a mi són quatre punts claus que crec que fan que un projecte iniciï amb força i pugui acabar amb èxit, no? Que és l'equip, la tecnologia, vull dir que hi hagi una ciència darrere sòlida, no? I la necessitat de mercat, per descomptat, i un bon pla financer. Perquè al final és una marató, lo nostre, no? I una carrera de fons en què jo crec que has de tenir molt clar, no? En el cas de les biotechs, pues, el que és l'estudi de lo que és a nivell de regulatori que necessitaràs, a nivell de patents, quines etapes de valor faràs i quantes rondes de finançament, no? Que sempre surten imprevistos, però si no tens ben planificat, és molt més caòtic i tens moltes més possibilitats de fracàs, jo crec. No sé en Daniel què opina. Sí, sí. De fet, no sabia ben bé si anava a citar-ho, però en general és el factor humà el més important. Hi ha una dita dels inversors que és que un bon equip amb una mala idea pot triomfar molt més que un mal equip amb una bona idea. I això, com apuntava la Mariona, és evident que no totes les tecnologies poden arribar a mercat. Almenys ara. També existeix el too early. Hi ha invents que no tenen mercat encara, el tindran. Però al final, qui identifica el potencial de que una tecnologia que està a una universitat, una mica per definició, ja ha arribat un científic, no diré per curiositat pura, però quasi, no té una relació amb el mercat. Qui acaba d'establir aquesta connexió i l'executa és la gent que s'hi trobi. O sigui, les oficines de tech transfer, una mica la salsa màgica acaba sent gent com pot ser la Mariona o com pot ser el Marc Martinell de Minorix, que és gent que combina
un coneixement, una curiositat del mercat, una formació adequada, un moment vital, una ambició, un bla, bla, bla. I jo crec que una de les debilitats que sempre hem tingut aquí és que, ostres, portem molts anys depenent quasi de la inspiració divina d'individus, però a poc això es converteix en un ecosistema. És una mica el que deia abans. No sé, la Mariona, quan acabi amb això, doncs serà una persona que estarà aquí a l'ecosistema disponible per apadrinar o per liderar projectes que, com deia abans a la presentació, la segona empresa acostuma a tenir molt més èxit que la primera. Ara, el factor humà aquest, que felicito la Mariona per haver estat la Leo Messi que ha fet aquest fantàstic èxit, és probablement la clau. Inclús una mica massa. Depenem una mica massa d'això. No sé. Pere. Sí, no, jo estic totalment d'acord amb el que han dit ells i estic d'acord amb aquestes apreciacions finals de Daniel, eh? I jo veient Woodgard, dius, home, realment, ojalà tinguéssim moltes Mariones, eh? Molts Xaviers també, molts Jesús, els investigadors han d'estar al darrere, però hi ha una persona clau que és la que decideix tirar-se a la piscina i d'alguna manera assumeix un lideratge, eh? Fins i tot. O sigui, no deixa de ser un contrasentit amb gent molt sènior, doncs resulta que el júnior, i permetem que et digui així, Mariona, però, sí, sí, però dintre del món de la recerca aquesta figura júnior acaba definint el lideratge de la iniciativa. Permeten que faci un comentari. Deies tu les rutes, un comentari molt ràpid, anant més a qüestions generals. Tema de llicència i tema de creació d'empreses. El que diguem sempre és, quan te'n vas als Estats Units, a les oficines de transferència de tecnologia, no els hi agrada gens que l'investigador vagi allà amb una bona invenció i els digui jo vull crear un espai. No els hi agrada gens. La gent que estan treballant en transferència de tecnologia allà, com que aixequen el telèfon, truquen a la gran companyia no sé quina i els hi adquireixen la tecnologia amb un tres i un no res, amb un procés de negociació molt conegut, aquelles oficines de transferència de tecnologia prefereixen aquesta llicència clàssica. Què ha passat aquí a casa nostra? Estem en un entorn on les empreses no adquireixen patents. Estic parlant de 20 anys enrere, eh? I durant tots aquests 20 anys hem fet això. Doncs hem hagut de primar l'altra ruta. Eh? I, per tant, les universitats, centres de recerca, la gran oportunitat ha estat amb la creació d'empreses. Continua sent. Eh? I això, aquest model també és una mica més britànic, en aquest sentit. Eh? El Regne Unit també primen la creació d'empreses, des de l'òptica de la transferència de tecnologia primen la creació d'empreses. Per tant, responent una mica aquella teva pregunta, aquí creem empreses des de la transferència de tecnologia perquè no ens adquireixen les tecnologies d'una altra manera i és la nostra gran oportunitat. I llavors, a l'hora de crear aquestes empreses, quan trobes doncs, totes aquestes condicions, no parlo. He desviat una miqueta per aquell comentari que feies al principi. Em sembla perfecta aquesta apreciació, no? Perquè en realitat sí que és un matís, no? Que sembla ser més característic d'alguns llocs que no d'altres. I és cert que hi ha un talent concret que és el que està en l'àmbit més de la recerca, no? I que no necessàriament és a qui li agrada sortir o li agrada fer-ho, no? Acompanyat d'altre talent, no? que el porti cap allà. Hi ha una pregunta que ens vam fer en el moment amb el Pere Sagarra, no? Quan estàvem parlant d'aquesta sessió, i també enllaça amb temes que heu tocat els tres. Eh? O sigui que això ens referma que éreu els tres, les tres peces que calia portar avui. I la pregunta que parlàvem era que no sabíem ben bé o si penseu que les tecnologies que surten dels centres tecnològics de les universitats i quan arriben al mercat, de la manera que sigui, si estan ben protegides des del punt de vista de la propietat intel·lectual. Si hi ha un bon sistema de protecció quan aquesta tecnologia ja va cap a mercat, si està ben detallat, ben treballat, o si fem aquest pas en un moment encara molt prematur i no quan, o al revés, o ho fem massa tard per norma general. No sé si m'he explicat. Era una qüestió que teníem amb el Pere, no? A l'hora de plantejar-nos doncs,
aquesta sessió, ja que us tenim aquí. Si us sembla, contestaré jo primer dient que d'això no en sé, que no tinc opinió. Ja en som dos, Daniel. No, faig una referència ràpida, doncs. La Mariona després pot explicar el seu cas. Exacte. Però jo penso en 20 anys enrere, quan hi havia organitzacions que començaven a impulsar la biotecnologia. Me'n recordo que Genoma Espanya, que ja no existeix, que era una fundació pública, va fer un exercici que va ser identificar els agents de patents especialitzats en biotecnologia a Espanya. En un primer repàs el va identificar dos i en un segon repàs va fer una llista de 5. Les universitats en aquell moment no sabíem a on havíem d'anar per fer una bona patent, per exemple, de biotecnologia. El sector dels agents de patents no estava tan avançat com ho està en aquests moments. En aquests moments, la meva percepció és que han aparegut gent molt formada, inclús amb doctorats, gent que tenen experiència, agents de patents especialitzats, i les universitats han abandonat aquelles coses que es feien el segle passat, que era que els propis tècnics de transferència de tecnologia podien arribar a redactar una patent. Això ja és impensable, no? Per tant, avui es subcontracta i crec que hi ha una bona oferta. És el comentari que volia fer. Val, perquè la Mariona ha fet algunes més. Jo, no, en el meu cas, sí. O sigui, nosaltres era fruit, no?, d'aquella cultura que emprenedora que era incipient però que ara no era suficient, que per sort ha canviat i vull dir que no. Però bueno, nosaltres el tema del patent va ser un punt que ens va fer fundar l'empresa més tard, no? Perquè nosaltres quan ens vam adonar que aquells resultats eren, no?, bueno, que volíem formar l'empresa i que volíem patentar, just la persona que llegia la tesi ja l'havia dipositat. O sigui, no l'havia ni defensada encara, l'havia dipositat en la base pública, diguem, de la xarxa de Catalunya, no? Llavors, ja només per això es va invalidar la patent. Llavors, vam haver de generar més capacitat inventiva, no? Com sabeu, per fer una patent doncs es necessita que hi hagi capacitat inventiva, novetat i aplicació industrial, doncs vam haver de generar capacitat inventiva i llavors això ens va demorar, doncs, vam estar 6-8 mesos generant més tecnologia per poder patentar i, clar, i tot això entremig, no? Pues, intentant aixecar la ronda de finançament, tota la part de transferència tecnològica, no? Que són diverses coses que has d'anar barallant, no? En paral·lel, no? I que a vegades ho fa complicat, però bueno, em consta que tot això ja ha canviat, que ara pues, els investigadors ja ho tenen molt present. De fet, les OTRIs, no?, estan molt al tanto de tot això i que és un punt solventat. Potser el que posaria més de manifest és l'aspecte de que en Pere també ho ha tocat, no?, que és la investigació més dirigida a reptes de la societat, no?, que això també fa que hi hagi patents que no siguin tan atractives o no siguin ben treballades, perquè si no hi ha una recerca dirigida a reptes de la societat, no tenen mercat i no tenen sentit que hi hagi llicències d'aquestes, no? Llavors, crec que també un dels punts, no?, flacs de tot això és aquesta de base. Bueno, el que queda clar també una mica, no?, i arrel de l'exposició del Pere inicial i amb el que aneu parlant, és de l'evolució, no?, que hem anat veient en aquests darrers 25 anys, tranquil·lament, o 20, no?, de la creació o de l'eclosió d'aquest ecosistema, no?, de que les bases es van assentar fa molt de temps i que, bueno, en base a que vagin sorgint empreses d'èxit, no?, i que aquestes persones amb experiència continuïn involucrades a l'ecosistema, doncs estem ja aprenent tots plegats una mica més. Agafant també un dels tòpics, no?, que es diu, no?, molt i que heu refermat d'alguna manera i que es diu i es creu, creiem tots, doncs, que hi ha aquesta bona base científica i que té bona salut, no?, aquí a Catalunya, com a mínim fins ara, que no es tradueix en aquesta base empresarial igualment bona o excel·lent amb el nivell volum, amb el mateix volum, val?, sinó que queda una mica reduïda. Què és el que creieu que passa o que manca o com es podria revertir? I perquè s'han fet, no?, s'han fet com
diferents actuacions, segurament amb un volum inferior al que tocava, no? De magnituds que no han acabat afectant el resultat final que tenim ara. Però, hòstia, esteu d'acord amb això que acabo de dir o el considerem tòpic. Però els resultats a nivell de spin-offs traduïts, els que us arriben, estic barrejant preguntes com per tots, val? Però perquè els tres pugueu contestar, no? El Daniel segurament el flux de spin-offs que li poden arribar, doncs no sé si és suficient, encara hi hauria massa crítica per abastar més. El Pere, si creu que s'han d'incidir en alguns punts que encara continuen sent fluixos. I tu, Mariona, doncs com ho veus amb els teus col·legues, no? De l'àmbit més tècnic i també empresarial. Us cedeixo la paraula als tres. Potser ara sí que et diria que si entès bé una mica per on vas, que crec que hi ha un decalatge major de lo normal aquí entre la qualitat de la ciència que hi ha a les universitats, centres de recerca i la quantitat i qualitat de spin-offs que es creen. Jo crec que, de fet, ara no recordo ben bé com estava muntada, però Catalunya, en algun rànquing de publicacions, si Catalunya fos un país, seria el tercer del món en publicacions per càpita. O sigui, estaríem... tenim un nivell de publicacions i de creació científica molt alt. Havent tingut oficina a Anglaterra i nosaltres que veiem projectes de spin-offs de tota Europa, a nivell de ciència, aquí a Espanya en general, es veu coses espectaculars. O sigui, a nosaltres ens arriben tecnologies de la Universitat de Girona o de la Universitat de Santiago o de la Universitat d'Elx que tenen un nivell científic espectacular. El que ens acostumen a arribar, especialment a ecosistemes menys madurs, són escassos i segons presentacions per inversors que arriben a tenir toques ochenteros. Doncs és el que ens falta molt perquè aquestes ciències es converteixin en empreses és nivell emprenedor. Hi ha, que estic tornant a dir el mateix que abans, però la iniciativa per convertir això en empreses no hi acaba de ser. No hi ha experiència, no hi ha gent. Crec que es podria donar, o crec que encara tenim marge per millorar, encara podem accelerar i generar segurament més spin-offs. Estic segur que hi ha més patents de qualitat a les universitats que no s'estan portant a mercat. I les que es creen segurament tenen marge de millora també en el nivell de professionalitat, de coneixement de com arribar a mercat, etcètera, etcètera. Tenim força marge de millora. No ho sé, dic, Mariona, t'agafo el torn, eh? Bueno, no sé si tocaven a tu, agafo el micro jo mateix, també perquè estic d'acord i potser verbalitzaré les coses d'una altra manera. Jo estava pensant, si no recordo malament, Capital Cell està dintre de Pier, no, Daniel? Ens hem mudat a Sant Pau, ara fa poc, però sí, hem estat allà 3 anys. Abans, això mateix, perdona, sigui en un lloc o en un altre, i en un lloc com un altre, esteu en un petit hub, el Pier o hub, on passen coses relacionades, en aquest cas, amb la creació d'empreses, amb la comercialització de tecnologia. Això és un procés que s'encomana. Quan una persona que no hi entén res o que té una cultura diferent a la de crear empreses va a viure una temporada en aquell entorn, acaba impregnant-se d'aquella cultura, d'aquell esperit i acaba volent fer coses. Acaba volent fer coses. Llavors, crec que un gran obstacle són els campus universitaris que són campus de recerca. De recerca. No viuen absolutament cap altre ambient que no sigui la recerca. I podrien això allargar-ho a indicadors i valoració dels propis investigadors, etc. Però això, per mi, molt important, és on viuen els científics. I els científics viuen en un entorn de recerca. No hi ha cap mena de contacte amb cap realitat que faci referència doncs, en l'impacte en la societat d'aquesta recerca, que no sigui a través de publicació. Per tant, què fa falta millorar? Canviar els campus universitaris, obrir-los, introduir coses com exemples, com GoodGut. GoodGut és un
actues però a dintre de, dels, de, en aquest cas, de la Universitat de Girona, perquè serà un referent. Falta això, que visqui en aquesta vida. I segona cosa que voldria dir, vivim en un continent i sobretot en un estat enormement burocràtic. La burocràcia que nosaltres imposem aquí és a Silicon Valley segur que no seria el nom. Som especialistes a través de la burocràcia i de les instàncies públiques de control i de permisos, autoritzacions, etc., de realitzar qualsevol procés. Per tant, jo voldria remarcar la importància de canviar aquesta mentalitat que tenim de tota la societat, de voler-ho regular absolutament tot i vigilar absolutament tot, malfiant-nos de tot. Perdó, que tregui elements d'una certa negativitat. No tocaria, no em faig simpàtic. Però és un element que ens està fent molt de mal. Quan dit en positiu, crec que has descobert com ens podem posar al nivell de Stanford. Només els hi hem d'enviar... la nostra burocràcia cap allà i els destruïm. Ens igualem. Potser hem de buscar alguna altra manera, més en positiu. Jo estava totalment alineat, anava a dir la mateixa direcció que ha donat en Pere. Vull dir que totalment d'acord que s'ha d'acostar a l'empresa a la universitat. Vull dir, s'han de connectar aquests canals i ja des de un inici, no?, de la generació d'idees. Ja està, vull dir que no. No, però jo et anava a dir que ara tu has esmentat també, no?, que vas aprofitar un moment que anava malament econòmicament, no?, retallades en temes de ciència i de tecnologia per formar-te. O sigui, que ja vi, no?, amb la disposició aquesta, doncs, d'alguna manera, petits intents d'intentar que calés aquesta cultura emprenedora, no? Segurament insuficient a totes llums, veient el panorama. Hi ha un tema que també l'has tret tu, Mariona, i ja que et tinc, doncs, t'agafo el fil, i ens has fet pensar en la importància dels companys de viatge de perfil financer. Perquè ha semblat que deies, doncs, que amb un perfil podies anar cap a un lloc i amb un altre aniries cap a un altre. Pots entrar una miqueta més en aquest detall? I després el Daniel, i segur que pot aportar una mica la visió de quin tipus de... que ja ho ha avançat inicialment d'alguna manera, però la importància, no?, d'aquests companys de viatge. Ara la bona notícia és que amb els companys que has buscat, no?, o que t'han trobat, doncs podreu expandir-vos i arribar d'una manera molt més ràpida al mercat, no? Però és que, vull dir, el finançament és una de les parts principals d'aquest procés de transferència, no?, i de creació d'empreses. Llavors, o coneixes com funciona o aprendre-ho. Es pot fer acceleradament, però clar, si vols arribar amb els timings que et proposes i tot, necessites d'envoltar-te de gent que en sàpiga, no? I pues, llavors, en el meu cas, després ja vaig agafar rodatge jo mateixa i ja m'hi vaig posar, però clar, en aquest moment inicial, jo al final era una postdoc, no? Vull dir que no tenia més que un curs d'emprenedoria i ja està. Llavors ja em vaig formar i ho vaig aprendre, però clar, és clau. Jo em trobo molts emprenedors que em venen a veure i que em diuen, és que no sé si crear l'empresa. Estic amb una beca i vaig fent i vaig fer la prova de concepte mentre estic amb una beca. Però clar, com que no hi ha finançament, ells no es tiren a la piscina, saps? Llavors, perquè no tenen, que no? Pues, al final necessita una persona dedicada al 100%. I llavors, pues, necessitem instruments de finançament o, bueno, la plataforma d'en Daniel, no?, que permeti finançar en aquests punts, però també hi ha un altre punt que per mi és la vall de la mort, no?, que és la quan ja tens el producte marcat, que no hi ha tantes ajudes, no?, a nivell estatal, i estàs ja marcat esperant les ventes i llavors, pues, és un punt d'inflexió de que adaptar, no?, adoptar un producte innovador, pues, per als hospitals no és tan fàcil, val? Llavors, per mi són com els dos punts claus, no?, del procés d'emprenedoria, no? I lligat amb el que deies del perfil financer, que clar, és un dels punts
d'un dels pilars de l'emprenedoria. Clar, com a inversor, al final, l'invertir en empreses de perfil científic és una activitat una mica particular i el que necessites dintre d'un ecosistema, el que necessita una empresa com GoodGat, és que existeixin inversors adequats per cada fase. I és molt cert que posar diners públics o posar diner fàcil a l'abast de gent que comença a fer empreses és una mica perillós perquè és diner fàcilment perdut, però també és essencial que existeixin aquestes petites eines de 50.000 euros, de 100.000, de 150.000 per fer proof of concepts, etc. Una mica per acompanyar, com molt bé deia el Pere abans en la seva presentació, a les altres mesures que hi han d'haver perquè la gent s'atreveixi, com això, no que es tirin a la piscina i abandonin la seva carrera i sense saber el que fan muntin una startup, que el 80% de les vegades que muntes una startup és el que passa, no tens ni punyetera idea d'on t'estàs ficant, però donar un ecosistema adequat. I el mateix passa amb les següents fases. Llavors, un dels actors importants dintre de tot això és el capital risc. El capital risc és, en el sector biotecnològic, és on s'inverteix més diners de capital risc a tot el món, perquè és un tipus d'activitat que va molt amb això, és un tipus d'activitat que té el potencial de valdre molt més de lo que costa. És un potencial per fer molt rica a la gent que inverteix, etcètera, etcètera. I jo crec que tothom que munta una startup en el sector salut en algun moment es veurà una mica ben de decidir, no? Si agafa els diners d'un capital risc i intenta fer que la seva empresa acabi valent 100 vegades més del que val ara, o si buscar un camí que la costi una miqueta més, que el projecte tingui èxit comercial. Bueno, no sé si potser és una mica el que referia abans la Mariona, que el camí del capital risc és una miqueta, pues això, el del coet, que és adequat per alguns projectes, per alguns no ho és tant, però bueno, és quasi el que més s'utilitza en biotecnologia per fer créixer els projectes a partir d'una certa fase. Pues sí, estic d'acord amb aquesta reflexió. Jo estava pensant, i abans de donar-li la paraula al Pere, Pere, que també m'agradarà escoltar-te amb aquest punt, una experiència que l'explico, Mariona, però vam tenir com un petit dilema, no? Se'ns acostaven a Acció inversors molt potents, no? Que, amb capacitat de poder invertir, i sempre tens el dubte, són de fora, no? De Catalunya, són de fora d'Espanya, i és més, diré fora de la Unió Europea, i tens el dubte de si has de fer molta cosa per presentar projectes, no? Catalans, i en quina fase, i hi ha dubtes, no? Es generen dubtes de si això impacta massa malament o massa en negatiu, o pot ajudar, o realment ho fem al contrari, no? Per això també el tema de triar el bon perfil que t'acompanyi, no? Amb la fase de creixement, és cert que no tots els perfils juguen bé amb totes les fases, i que segurament l'empresa també necessita aquest procés de maduració per poder treure el màxim profit, no? De cadascun d'aquests perfils. Pere. No trobo ni un minut més. No. A veure, jo crec que hem estructurat un model. Sí, el que deia la Mariona, i sé el que deia Daniel, que cada projecte necessita el seu tipus inversor, té la seva velocitat, etc. És cert que hem estructurat un model que es basa molt en la velocitat. I que el món de la ciència, que solen ser doncs, grans disrupcions o grans tecnologies diferencials, quan abans les puguis acabar concretant, millor, no? Aleshores, a veure, jo crec que el que és rellevant per un projecte és obtenir capital. I obtenir capital d'un costat o d'un altre acabarà generant uns valors i uns inconvenients en cada cas. Jo estava pensant en un projecte, en aquest cas, vull dir, uns inversors que, si dic el concepte, segur que ja endevinareu qui són, no són de Barcelona, Science Equity. Truquen a la porta de les universitats i diuen, escolta,
300.000 euros per aquest projecte que hem analitzat. Ostres, però si encara no està constituït, no? Però és igual, nosaltres invertim. Diu i comencem a parlar, fem pacte amb socis i invertim. Vale, què fas? Home, la prudència, la prudència pròpia d'un investigador o d'una persona amb sentit comú diria, escolta, esperem una miqueta. Aquesta velocitat que pot arribar a que et posin 300.000 euros abans de la constitució de la companyia sembla exagerada i segurament ho és. Però, escolta, aquesta velocitat o aquests 300.000 euros et permetran fer tota una sèrie de coses. Segur que pagaràs uns peatges. Entre ells que et posaran un directiu a la companyia en el qual tu, soci majoritari, li rendiràs comptes. Però et permet adquirir aquesta variable fonamental que és la velocitat. Tots els inconvenients inherents. No sé si he contestat ben bé la teva pregunta, però és una reflexió que faig i no tinc ben bé la resposta. Jo sospito que hauríem de tirar cap a aquesta via. No sé si m'estaves preguntant a mi o en Pere Sagarra, Begoña? A tu, t'estava preguntant a tu. Perquè dic, a veure si he pres la paraula en Pere, em sabria greu, d'acord? No, disculpa, a tu t'estava preguntant. Tenim una pregunta al xat que sí que us la vull traslladar i ens pregunta el Roger Ponce, ens diu, heu comentat la importància d'estar exposat a l'emprenedoria. Si saps que pots emprendre i has sentit a parlar de quatre conceptes clau, és més probable que ho facis. Com podem augmentar aquesta exposició a l'empresa i a l'emprenedoria? Quin és el moment clau per fer-ho? Doctorants, estudiants de grau o fins i tot abans? No? Què opineu? Sembla fàcil, no? Vull dir, augmentar l'exposició a l'emprenedoria, formació, passejar-los pel PIER, fer, jo què sé, programes de concursos d'idees, hi ha un munt de... Suposo que una clau també és que els responsables de les universitats reconeguin el valor d'això i ho vulguin fer. Si volen fer, la resta està xupat. L'ecosistema emprenedor, per definició, és supercol·laboratiu. I gent com jo, o com la Mariona, segurament, no sé, jo ahir li vaig donar una classe de dues hores a una gent que està fent, no sé, tenien com 14 anys, no sé, estaven en una universitat, eren molt joves, i això és una cosa que fem sempre que ens ho demanen. La qüestió és que les universitats ho vulguin fer. No tenim temps d'aquí, però tinc una batalleta molt interessant que em va passar a la Universitat de Madrid quan vam intentar anar allà a organitzar-los un Venture Builder que va acabar bàsicament amb el vicerrector dient, però vosaltres què feis aquí? O no us pagueu per les patentes o que venís aquí a robar-les? Aquesta confusió al nivell top, i he de dir que m'ha passat el mateix a l'autònoma d'aquí, més o menys, aquesta confusió a nivell top de les universitats em fa pensar que potser el coll d'ampolla amb aquest augment d'exposició serien les unis, potser. No, una altra vegada potser robo la paraula a la Mariona, però de manera molt ràpida en Roger fa una pregunta molt interessant. Jo la simplificaria la meva resposta dient... Seria desitjable canviar els graus i els màsters, però això suposaria un canvi social de la societat. El dia que graus i màsters siguin diferents i no introduint assignatures d'emprenedoria, sinó orientant a la gent cap a la construcció de projectes, doncs la nostra societat serà diferent. Tesis doctorals. Les tesis doctorals, al meu entendre, o la peça que sense un canvi social pot permetre un gran impacte de les universitats i del sistema de recerca. I en la línia del que comentava, seguint models com aquell Startup Runaway Program de Cornell i de Technion, que tenen a Nova York, o el programa de la ciència al mercat aquí. Jo, la meva esperança són tesis doctorals. Per què? Perquè és possibilista. És una opció possible. Per què? Perquè tenim 3.000 tesis doctorals llegides cada any a Catalunya. Un impacte d'un 10%, són 300 tesis que poden acabar, algunes d'elles, generant empreses tecnològiques. Per tant, l'altre requeriria que la nostra societat canviés de cap a peus. Perdó per el temps que agafo excessiu, Mariona.
No, no, cap problema. Vull dir, és que estic d'acord amb tu i m'ho anava enfocat també a formació dual. Vull dir que ara tenim els doctorats industrials, no?, que crec que estan fent una bona feina, no?, que seria el que seria assimilar la formació dual, no?, en el cas dels doctorats. Doncs hem de fer el mateix en el cas del grau i, si podem, més aviat per descomptat. I per mi és això ajuda, no?, a crear aquesta cultura. I llavors, doncs, com deia en Daniel, no?, doncs, la creació de programes, també d'exposar una mica l'experiència dels diferents emprenedors, perquè també te sents sol, no?, i a vegades creant una comunitat d'emprenedors, explicant experiències tan bones com dolentes, també ajudes, no?, a fomentar que aquestes coses passin, no? Llavors, totes aquestes iniciatives al voltant de tot això ajuden, però la responsabilitat principal cau a les universitats. Ja ho deia el Pere, no? La ciència ha de ser emprenedora i gairebé podem acabar la sessió dient la societat ha de ser més emprenedora i voler transformar tot allò que veiem clarament que no acaba de funcionar. No? O sigui que hi ha una darrera pregunta que ens ha arribat al xat i em sabria greu acabar sense, com a mínim, llegir-la. El que ens diu l'Alba Redondo és la possible solució que hi veieu a les startups que tenen una tecnologia molt futur i disruptiva, però no escalable. I, per tant, la millor opció seria integrar la integració a una empresa més gran. En aquests casos, quina plataforma hi hauria per posar-se en contacte directament amb l'empresa a partir de la patent en forma de llicència, sense necessitat de fer una startup? Bueno, clarament està parlant d'una altra via que és la creació de l'empresa, no?, d'arribar a vendre la patent. I diu, necessitaríem, clar, 150.000 euros per l'estudi de mercat i per poder fer l'MVP. Bueno, Alba, hi ha alguna plataforma a nivell europeu que ajuda com a donar sortida, no?, publicitat, com a mínim, difusió d'aquestes patents, però no aconsegueixen els diners, o sigui, no aconsegueixen aquests diners necessaris per poder fer tota aquesta part. No sé si Pere o Daniel o Mariona coneixeu alguna possible solució. No, jo anava a recomanar un projecte local, és Innovet, que surt de Mataró i que és un portal d'innovació oberta i que estan tractant, bueno, que fan això des de fa una colla d'anys i que crec que estan fent una feina magnífica. Però jo la resposta ràpida seria portals d'innovació oberta que on puguis, que n'hi ha, i que projecten la teva tecnologia arreu del món, sense diners, òbviament, sense aquest 40.000 euros per desenvolupar la invenció. Perfecte, doncs jo crec que hem exhaurit el temps que ens havien marcat d'alguna manera i abans de... Bueno, ja us ho agraeixo que hagueu estat amb nosaltres aquesta tarda i que hagueu compartit les vostres experiències i visió. Sempre és, doncs, d'agrair, a més ha estat un regal per mi poder estar amb vosaltres. Us diria d'acabar d'alguna manera, no?, per resumir una mica cadascú des del vostre perfil, des del vostre punt de vista de tot aquest engranatge de precisió, que és la transferència de tecnologia, alguna idea, no?, que ens d'alguna manera ens emporti com a una visió en positiu de tot el que queda per fer o allò que caldria reforçar, però des de la vostra perspectiva i això, no?, de construir doncs, alguna cosa a millor. No sé, jo diria que en lectura positiva jo crec que sempre està clar que Catalunya és un país capaç de produir ciència i innovació per sobre del que ens tocaria per població, etcètera, etcètera. És una cosa en què som bons. És una mica com Iugoslàvia i el bàsquet. Per lo que sigui, som més bons del que els hi tocaria. Nosaltres som molt, molt bons. I, bueno, hi ha coses a millorar a nivell de tech transfer, hi ha coses a millorar. Podríem tenir més diners, podríem tenir menys burocràcia, podríem tenir coses, però això segueix allà. Crec que en salut està creixent moltíssim, crec que és un ecosistema que està agafant embranzida i, bueno, millorant les quatre cosetes que toquin, jo crec que tenim
tenim un gran país científic. Bueno, jo en aquest cas vaig fer una referència molt ràpida també i és el que deia abans, no? El desig. Primer, evolucionem i evolucionem a millor constantment. O sigui, hi ha un vector i aquest vector en determinats moments i en determinades èpoques. La Mariona feia referència doncs, a l'escassetat de finançament públic per a la recerca el 2012. No? És veritat, hi ha hagut parèntesis que fan que la millora se l'enteixi, però el vector sempre és evolutiu cap a positiu, diguem, anem incrementant la maduresa d'aquest ecosistema. Jo el meu desig de que el futur ens portés això, uns campus més oberts, uns campus de recerca més oberts i sobretot en participació dels estudiants, que s'apropessin en aquesta activitat de recerca i els estimuléssim a convertir-la en impacte. Bueno, jo simplement compartim amb vosaltres una dada, no? De que quan vam tancar l'acord nosaltres amb Vipra, no? Vaig dir, vaig a buscar a veure quants casos, no? D'adquisició hi ha anuals o... I bueno, la xifra que em sortia a nivell de Catalunya és un de cada 100, no? Que dius, clar, pensava que potser seria menys, però bueno, que és un inici, no? I que jo crec que al final és un indicador de maduració de l'ecosistema. Vull dir que, dius, si comptes, no? Catalunya hi ha 400 i pico biotech, no? Doncs, bueno, és un indicador de creixement que passin aquestes coses. Per tant, vol dir que algú estem fent bé, si estem tinguent casos d'èxit. Llavors, que segur que si continuem amb aquesta línia, aquests índexs milloraran. I, a més, que la pandèmia jo crec que ho ha accelerat moltíssim i està fent una transformació social i de model econòmic que farà que això vagi més ràpid. Doncs us ho agraeixo moltíssim als tres. No us vull robar massa més temps. Ens han quedat moltíssimes preguntes pendents, la del Covid i de com estem ara mateix, però, en tot cas, ja us convidaré a un cafè un altre moment per acabar de parlar. Però moltíssimes gràcies perquè ens heu obert la porta a molts temes, no? que són rellevants, que ens afecten a tots i que crec que la idea que hi ha darrere és que cal donar el prestigi que potser no és tot el que hauria de tenir a la figura, no? de les persones que estan investigant i que estan fent moure doncs, a tota la societat, no? A través de la seva curiositat o de les seves ganes d'anar més. I arribats a aquest punt, i abans de dir-vos ja l'adeu definitiu a tots, no sé si el Pere també doncs, ens vols fer alguna frase també per acabar i per tancar la sessió, ja que has sigut l'instigador també de posar el focus aquí. Jo estic entusiasmat pel nivell de debat que hi ha hagut i per les idees que s'han aportat. Jo crec que s'han tocat molts temes i molt ben tocats. Bueno, jo és que hagués anat afegint coses al llarg de tota la xerrada i m'hi anant retenint, no? Però estic molt d'acord amb el que deia el Daniel. Tenim un coll d'ampolla i aquest coll d'ampolla està a les universitats. Tenim una cultura d'investigació basada en la publicació, no basada en el resultat. És a dir, el que incentiva l'investigador o investigador universitari és el fet de publicar un paper abans o després, més que el resultat en si de la recerca que es pugui fer. No? Això també té les seves repercussions, per exemple, amb el tema de patents, que de vegades podries patentar un producte, però resulta que com que s'ha publicat, perquè hi ha algú que ha tingut pressa a publicar-ho, t'estan limitant aquesta patent. No? Bé, això en podríem parlar molt, no em vull extendre més. Donar-vos les gràcies, crec que ha estat fantàstic. I bé, jo crec que, com dèieu per aquí, tenim molta feina per fer. No? Tenim molta feina i hem d'anar... Ens hem de posar les piles i hem de començar a fer. Us cridarem altres vegades, segur. Exacte. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies per la invitació. Moltes gràcies. Serà un plaer tornar. Que us hagi de feina. Així que moltes gràcies i fins la propera. Va.